L'anunci d'una furgoneta que s'oferia com a habitatge a Eivissa i que us hem mostrat aquesta mateixa setmana ha encès les xarxes socials. El portal immobiliari ja ha retirat l'anunci i ara la patronal demana que s'acoti a les plataformes oferir allotjaments il·legals. Aquesta és la furgoneta que s'oferia per 650 euros al mes. El propietari assegura que després de les crítiques rebudes ha decidit no llogar-la. Lucimar i Lluïc són de residents a Eivissa afectats per trobar lloguer. Lluïc ha decidit recórrer al trueque i s'ofereix per treballar com a jardiner o manteniment a canvi d'un habitatge. Lucimar, després de moltes setmanes d'incertesa, ha aconseguit casa. Tots dos no estan d'acord amb aquest tipus d'anuncis. Un sinvergüenza porque está aprovechando de la mala suerte de los demás y la gente que viene a trabajar. El más increíble es que la gente que te alquila en la camioneta se creen a sí mismo que es una buena idea y eso es el peor. La Confederació d'Allotjaments Turístics demana que l'administració prohibeixi a les plataformes oferir habitatges il·legals. Esto es gravísimo. Esto afecta socialmente a todos los ciudadanos porque en algunas zonas turísticas no se encuentran viviendas para los trabajadores. Un altre cas el trobam a l'Hospital Can Mises. Es tracta d'una infermera que a l'estiu haurà d'abandonar casa seva durant un mes perquè el propietari de l'habitatge el lloga per 10 o setmanes. Nos vamos a tener que ir del 15 de agosto al 15 de septiembre para que los dueños lo puedan alquilar por días o por semanas o como ellos quieran para sacarle dinero. Eso es que supone que tanto mi pareja como yo tenemos que hacer una mudanza completa y luego volver otra vez. Els treballadors també es troben amb el problema de les estafes. Denuncien que a molts anuncis d'internet intenten enganyar la gent.